And also a lot of the crew as well, including a lot of the camera crew who shot the film and also shot Grand Piano. So we're very privileged to have worked with an international crew. So once again, thank you very much and really hope you enjoy the film. Gracias. Sí, moltes gràcies, és un gran privilegi presentar aquesta pel·lícula Sitges, que és un dels millors festivals que hi ha i realment gaudeix una molt bona reputació a Anglaterra. Voldria donar les gràcies a tothom que està aquí donant suport. Dins del públic també tinc un gran nombre d'amics i també un gran nombre dels tècnics, del personal que ha treballat amb la pel·lícula. Ells em van ajudar a rodar-la i són també, molts d'ells també han rodat Gran Piano, de manera que és per mi un orgull haver treballat amb tot aquest plantell tan internacional. Moltes gràcies i gaudiu de la pel·lícula. Hola, molt bona tarda. Bé, en nom dels productors de la pel·lícula, també agrair-vos la vostra presència i, bueno, simplement recordar que aquesta pel·lícula s'ha produït no només amb Arcadia Motion Pictures, Libon, sinó també amb, a més de Telefónica Studios, amb Kraken Films, Nix Films, Afrodita Audiovisual i em deixo una, que és Kronos Entertainment. O sigui, ha sigut una producció que ha necessitat de molta gent per fer-se i esperem que en gaudiu molt. I moltes gràcies també a l'equip que està avui aquí per tot l'esforç que han posat a la pel·lícula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, molt bona tarda i que disfruteu de la pel·lícula.